Bon dia. En aquest Sant Jordi estrany en què no ens podrem trobar per carrers i places perquè són per força buits de persones i buits també de llibres i de roses, en aquest Sant Jordi estrany i confinat, per presentar-vos breument Guillem, que és la darrera novel·la que he publicat i que parla de l'assassinat del jove valencià independentista i antifeixista Guillem Agulló. Per presentar-la, doncs, el que faré en aquest petit vídeo serà llegir-ne un fragment que fa així. És el pitjor diumenge del món. Els pares del Guillem són dins d'un cotxe, camí de Castelló, de l'hospital, de l'Evidència. Condueix un amic i els acompanya. Tampoc no dormirà aquesta nit. Fan tot el trajecte en silenci. Què pots dir? Quina banalitat quan t'han matat un fill? Callen. Tot sembla irreal, borrós, impossible. És antinatural. La mare té els ulls perduts a la finestra i no veu res. El pare els tanca estones llargues per no mirar. A fora, la vida fa el seu curs, impassible. Hi ha el sol i aquells núvols que dibuixen formes i gent que parla a la benzinera i que riu fins i tot. Un televisor encès, el vol escandalós d'un estol de pardals. Com pot ser? Que no ho veieu? Que no ho sabeu que Guillem és mort? Què hi feu aquí tots, com si res? Carme, què hi fan? Quan seran a Castelló, el pare no trobarà forces per entrar a identificar el seu fill, que ja no ho és, que n'és la forma, que me l'han mort, que jo no puc. I es quedarà a fora, mig recolzat en alguna banda, esquinçat per dins, esperant que surti la Carme. Només això, que torni la Carme. Però se li acostarà aquell guàrdia civil amb l'uniforme de guàrdia civil i la veueta de guàrdia civil i li dirà, sense que vingui a tomb, que la mort del Guillem ha estat una baralla entre amics. Això li dirà, en castellà, una rinya entre amigos, i que són coses que passen contínuament, fins i tot entre membres del cos. Del cos? De quin cos? El cos és allà, amb sa mare. Allà, amb el fred que fa. Amigues i amics, bona diada de Sant Jordi, des del País Valencià fins a Perpinyà, molta força.